un article del 19 de març de l'any 1961, escrit per Lisiane Gagnon a Le Petit Journal, que diu «Les Catalans s'adaptent très bien au Canada». Per tant, la millor manera de descriure com era i quin va ser aquest primer centre cultural català del Canadà, hem decidit llegir-vos un fragment d'aquest article perquè siguin aquells mateixos protagonistes, aquells pioners de la catalanitat al Quebec, que us expliquin qui eren, què volien fer. I aquests són els fragments que hem triat. Sí, és veritat, enyorem el sol del Mediterrani i sentim nostàlgia per la nostra pàtria. Però nosaltres volem ser, i som, canadencs d'origen català. I els catalans del Cercle Cultural Català de Mont-real en parlen de les seves dues pàtries, el seu país d'adopció, el Canadà, i el seu país natal, Catalunya, del qual conserven la llengua i les tradicions. Hi ha unes 200 famílies catalanes a Mont-real. Per catalans cal entendre els habitants de la Catalunya francesa i de la Catalunya espanyola. I no hi ha cap mena d'animositat entre els dos grups catalans, em diuen. Es donen la mà per damunt de la frontera. Més de 100 famílies s'han reunit recentment per fundar el Centre Cultural Català del Canadà. Els primers a pensar-hi han estat el senyor Joan Roig Gené, poeta i cantant, i el senyor Pere Castell. El Centre Cultural Català publica una revista mensual en llengua catalana, Sang i Or, i n'ha establert la seu al carrer de Fleurimont dins la Sala Mediterrani. Allà, amb un decorat que representa un poble català, ballen el dissabte al vespre i durant la setmana hi fan folklore, juguen a ping-pong o a escacs. Xerren amb els amics, es troben, per dir-ho d'alguna manera, en família. L'hem fet amb les nostres mans, aquest cafè. Ens hem convertit en pintors, fusters, paletes, decoradors, i els ulls els brillen amb l'orgull ben legítim d'haver aconseguit fer d'aquesta sala, tots sols, una autèntica joia. En un racó hi ha el celler català, el bar. Ben a prop, la plaça Major, amb el terra de ball i l'estrada de l'orquestra. Aquesta plaça pública en miniatura els recorda una mica els diumenges a Catalunya, quan en sortir de missa tothom balla la sardana a la plaça del poble. Al mig de la sala, unes voltes clàssiques fetes amb imitació de maons. I al llarg de les parets, al voltant de la plaça, algunes botigues que són uns tresors d'enginy i que jo renuncio a descriure. Han guarnit les finestres amb finestrons i han penjat jardineres amb flors. Per tot arreu hi ha color, plantes que s'agafen a les parets. El senyor Alfred Monrós, pintor i president del centre, ha realitzat les pintures que guarneixen les parets i ha inspirat la decoració. Tenen molts projectes al cap aquests catalans. Entre altres coses, els agradaria presentar regularment exposicions de pintura, conferències i, per què no, obres de teatre catalanes. El seu grup folclòric ja es comença a conèixer a Mont-real. Ja els hem vist a la televisió i al fòrum. I en algun moment, el centre potser farà cursos de cultura catalana en col·laboració amb la Universitat de Mont-real. Volem aportar el nostre gra de sorra en la formació de la cultura canadenca, em diuen. No es tracta en absolut d'aïllar-nos. En fundar aquest centre, el nostre objectiu era de reunir els catalans de Mont-real, escampats arreu de la ciutat, per ajudar millor al nostre nou país. Pensem que podem aportar alguna cosa al Canadà. Moltes gràcies, Elisabet. Hem intentat fer un muntatge mentre anaves llegint amb algunes de les fotografies de Pierre Castell, que era a l'època un dels fundadors, era el secretari d'aquest primer centre cultural català del Canadà, i volem agrair a la Joan Castell d'haver-nos cedit les fotografies per l'acte d'avui. Moltes gràcies, Elisabet. Un plaer.